el canvi de veus després de 12 anys sense doblar Clar, episodis. és Uh, un tema, això també. just estava mirant una entrevista que li van fer l'Illa Punteria al Carles Lledó i ho comentava de, home, doncs tothom es fa gran i doncs, poder ara costa una mica agafar la veu, però jo els he vist molt bé a tots, tenint en compte que alguns ja tenen una edat, han passat 12 anys i els canvis respecte als episodis anteriors, mm, sí que hi ha una mica de diferència, però I és molt complicat, també imagino que la tecnologia que fan servir haurà canviat, la forma d'enregistrar haurà canviat, bueno, vull dir que mm, jo que sé, que ja no només és un tema físic i biològic no? I fisiològic dels actors i actrius, han fet sinó el, que també han hi fet ha el un seu tema time que, skip també. vulguis o no, clar, Ja clar, sé també skip, sí. vull dir, imagina el que deu haver avançat la tecnologia, que tal com estem ara en 12 anys, Sí, sí. Creieu que ha sigut un canvi de millor a pitjor o què? No diria ni millor ni pitjor, és diferent, o sigui, canvia una mica el timbre, però no sé què dir-te. Hi ha alguns, per exemple, el Marc Zani ho comentava amb el vídeo que van fer promocional, aquests que penjaven després dels episodis parlant els actors, i ho comentava, ara tinc menys complicacions per agafar la veu perquè la veu del Zoro s'assembla més a la meva veu. Abans l'havia de... Ah, Abans, 12 anys abans, o sigui, els anteriors, havia de com posar més greu la veu, o sigui, forçar una miqueta el timbre que té el Zoro, que és com molt mm, profund, a diferència del Goku, que és un timbre més alt, diguem, mhm. perquè és com més enèrgic, més, saps? Més, Sí, més simpàtic més i en Zoro és simpàtic, més més solemne. això, i el Zoro és com, tio, què passa, saps? No em toquis els... I comentava que té menys problemes o sigui, no ha de modificar tant el seu timbre o el seu registre de veu perquè és més semblant a la seva veu normal de per si. I això ho ha fet, doncs, els anys. Que canvia la veu, és inevitable. Mhm. Però Totalment. igualment els he vist tots, sí, hi ha un petit canvi, però jo els he vist espectaculars, tots. Vull dir, crec que hem d'estar contents i Sí, contentes perquè l'altra opció era que la veu no ho fessin els mateixos actors i actrius i crec que aquesta era la pitjor ja, de sí. les de les situacions. possibilitats. Per tant, prefereixo veure que la veu li ha canviat una mica perquè el I bueno, temps, i que, l'edat, que el és rellotge no normal, para vull ningú. dir, que és normal. I si ho penses, dius, bueno, han fet un time skip, també s'han fent grans, no? Clar, Els té sentit, personatges, doncs també els hi té canviarà sentit. la veu una mica. Si tires per aquí per Home, justificar-ho, doncs mira, ja està. si la Nami i la Perfecte. Robin poden pujar amb 20 talles de biquini, en Zoro li pot canviar una mica la veu. Ja, no crec Ja que això està. sigui el gran problema, la veritat. El que he vist pràcticament igual és el Xavi Cassan amb el Bruc. L'he vist Sí? pràcticament Un, igual. un jefe. És un crac. A més, o sigui, i no és fàcil, el No, personatge a mi és la veu com a més nivell fantasiosa. tècnic, quan fa els riures, aquests Per salts mi, de registre. si no estic, dels més complicats, Per no? mi Jo és dels diria, més si de la hem de parlar tripulació. de tripulació, dels més complicats, perquè els altres són persones, vulguis o no, normals, no? Més o menys, o Van, sigui, xerren... van, muda, Bueno, van, en Chopper muda, sí que... van modelant una mica, però diguem que tenen el mateix registre tota l'estona, Però ja en només el general. yo-ho-ho-ho, ja... Deixant de banda els crits, que això ja és un altre tema, eh? Però el Mm, que és la veu, poder el Xavi Cassan és el que té la feina més complicada per com és el personatge i com l'ha de portar. mm. Mira, el que diuen Marc Sí, no, té no tota és... la raó, que No, al final no es una not, persona no es que s'ha nota. repassat els capítols en català 1000 cops ho notarà, però clar, com qui nota que té mare s'ha tallat els cabells. Mm, Normal. Però les persones que s'ho han mirat més per sobre, pues, no crec que s'ho parin mm. Sí, sí. tant a pensar. Mm. Sí, tampoc fa falta ser massa detallista al respecte. Jo crec que ja podem estar prou Podem estar agraïts de que molt tenim el que contents tenim ara amb la, mateix. Sí. amb la, amb la feina que s'ha fet. Sí, sí.